Qué mono, ¿no? Es, ¿no? Molt bé, doncs, després d'haver parlat amb el Jesús Leirós, ara parlem amb el José Antonio Pardo. Bé, doncs bona tarda. Bona tarda, Pardo. Mira, tu saps que les... Mira, no, mires. O mires, senyor Mires. Ah. Tu saps que les històries de les ciutats s'escriuen moltes vegades a base de generacions que han anat passant per elles. Unes han deixat la seva empremta doncs, en l'àmbit polític, altres en l'àmbit artístic, etc. I avui parlem d'una persona que va deixar la seva empremta, tant és així que inclús el dia d'avui doncs és una persona molt coneguda. Es tracta de la senyora Dolors Bonella Alcázar. Qui era aquesta? Aquesta senyora Dolors Bonella Alcázar és molt coneguda perquè va ser coneguda en el seu moment per la Monyos. La Monyos va néixer a 1851 aquí a Barcelona i va començar a ser coneguda a principis del segle XX. Aquesta senyora vivia al carrer de la Cadena, carrer que avui ja no existeix perquè va desaparèixer per donar pas a la Rambla del Raval, i era modista, tenia una filla, i sembla ser, però que expliquen històricament, és que la filla va morir en un accident. Una de les explicacions que es dona, altres de les explicacions que es donen és que aquesta senyora doncs, havia estat de servei en una casa de gent molt important de Barcelona, va tindre un fill amb un de les persones d'aquella casa i la família es va quedar amb la criatura. Tant una cosa com l'altra, cadascú que es quedi amb la història que s'explica, no sé quina pot ser més exacta que l'altra, doncs es va produir que aquesta dona anés perdent la raó, o sigui que a poc, degut a una situació o l'altra, va arribar un moment que va caure amb la malaltia psiquiàtrica, Aleshores, aquesta senyora va començar a aparèixer diàriament per les Rambles de Barcelona. Era una senyora que portava un gran monyo, amb unes cintes que guardien aquest monyo, una senyora que anava pintadíssima, molt pintada, portava un gran bano, s'anava inventant, fent aire, i aleshores la dona anava cantant, anaven recitant versets, s'ajuntava de vegades, s'acostava amb algun vianant que passava per allà, deia, vols que et canti una cançó, vols que tal, i llavors demanava una almoina, que hi havia qui li donava, qui no li donava, no s'enfadava mai, era una dona molt pacífica, extraordinàriament molt pacífica i sobretot una dona simpàtica. Tant és així que les floristes de la Rambla li van agafar un gran carinyo. Aleshores, normalment, ella sempre anava plena de flors, perquè les floristes, quan passava per allà, Monyos té, i li regalaven flors. I aleshores, a més, li donaven sempre uns dinerets, i la dona anava vivint més o menys d'aquesta manera. Llavors, com us he dit, aquesta senyora va ser molt coneguda, va ser molt famosa, tota Barcelona la coneixia, per les seves excentricitats, sí, però també la seva simpatia, la seva gràcia, que no s'enfadava mai i tal. Llavors aquesta senyora ha passat a la nostra història, ha creat una empremta, tant és així que moltes vegades es diu calla, que ets més famós que la Monyos, tal. Ella la coneixia tota Barcelona, amb ella tota Barcelona en el seu moment la coneixia, sabien qui era la Monyos. Llavors aquesta senyora, amb el pas del temps, va morir ella a 1940. A 1940 va morir a l'Hospital del Mar de Barcelona. Llavors aquesta senyora ha quedat immortalitzada. Per la història ha quedat immortalitzada, per exemple, al museu o sala d'autòmates de Tibidabo, hi ha una representació, una figura, un autòmata, que és la Monyos. La Monyos està representada al Museu de Cera de Barcelona amb una figura també. En el seu moment, el cantant popular conegut, Rudi Ventura, va treure una cançó sobre la Monyos. També s'ha fet un musical sobre la Monyos. També vull dir que hi havia un restaurant, avui en dia desaparegut, fa molt poc temps que desaparegut, que estava al carrer de Muntaner, Gran Via de les Corts Catalanes, que es deia restaurant La Monyos. Sí, ja havia passat. Sí, ja no existeix, està tancat. Inclús hi ha un cartell que allò està en lloguer. O sigui, no sé què ha passat, però aquest restaurant ha desaparegut. I per últim, us vaig a dir que la Monyos sí que l'havien convidada a actuar
amb algunes dels actes que feia el Teatre Circ Olímpia, que concretament estava a la Ronda Sant Pau, ja desaparegut. Tu vas parlar en unes històries que precisament se'n va parlar del Teatre Circ Olímpia, perquè era un edifici extraordinari que precisament va tenir la desgràcia d'estar molt ben fet en ferro, i després, als anys 40, el ferro anava molt buscat i es va tirar a terra per treure el ferro. Però era inclús tenir una piscina de 3.000 litres d'aigua, que es podien fer doncs, demostracions aquàtiques, manifestacions aquàtiques, etc. I era una instal·lació extraordinària. Bé, aleshores només haig de dir que quan la Muñoz va morir hi ha una cosa que és molt curiosa, llavors tothom que es pensi com vulgui, i és que va tindre un enterro extraordinari, un enterrament extraordinari. Vols dir que a part de l'acte sí, amb aquesta senyora... No, el millor enterro, dels millors enterros que s'ha fet a Barcelona, els millors enterros de categoria que es van fer a Barcelona. En aquelles èpoques, doncs, suposo que amb un carro amb molts cavalls i bueno, tot el clàssic que es feia en aquells temps. I aleshores, el que no s'ha sapigut mai és qui va sufragar aquest enterro. Ara, l'enterrament de la senyora aquesta, de la senyora Bonella, doncs va ser extraordinari. I bé, aquesta és la història, la petita història, diguem petita història, però és molt curiós que una petita història hagi creat l'empremta que ha creat, que avui en dia inclús diuen ets més famós que la Muñoz. Sí. És una dita que es diu normalment, i aquesta senyora va ser la que va generar aquesta dita. I de moment, doncs, més o menys... Tinc una curiositat. Tu saps de... Aviam, sobretot per les dites, i ets més no sé què que la Muñoz. També s'ha parlat molt de la Bernarda. Existia la Bernarda? No, la Bernarda... L'entens, no? No, sí, bueno, hi ha elements com en Pau, en Pere i en Berenguera, per exemple, que són... O, per exemple, aquí a Gràcia, mira, t'he portat ja cal l'assumpte. Aquí a Gràcia, l'home dels nassos. L'home dels nassos és un cap gros, el qual surt, fa una cercavila, per aquí a Gràcia, a l'últim dia de l'any. I té tants nassos com dies li queden a l'any. O sigui que té un nas. I aquest home és l'home dels nassos, que dic, és un cap gros que precisament està aquí a la Vila de Gràcia. Possiblement molts de les persones que ens escolten doncs, l'hauran vist en alguna ocasió. Aquests, tot això ja són elements figurats i tal, però així com hi ha gent que sí que ha existit, l'home dels coloms, que no ens dona temps de parlar d'ell, però ja se'n va parlar en una ocasió, el noi de Tona, que també va ser un senyor que va existir, etc. Doncs hi ha personatges d'aquests que són més o menys figurats, m'entens? I aquest és més aviat, que jo sàpiga, és figurat, aquest. Molt bé. Doncs fins aquí les històries pardianes del Pardo, les últimes, les darreres històries pardianes de la història del programa, que potser no seran les últimes històries pardianes. Ja en parlarem, però almenys a través del Parlant Grècia segurament. Doncs sí senyor, d'acord. Molt bé, Pardo, gràcies. Doncs moltes gràcies a vosaltres.